Ausices parla d'intelligència artificiala cada jour, non? A la television, al treball, a l'escola, sus l'uretz. Mas n'ausices parla en occità? E non! Anem, sem partits. Descobrissem ioi lo vocabulari de l'IA en occità solide. L'intelligència artificiala aprèn gràcia a una quantitat fenomenala de donades. Aquelas donades són tratades per un mètode particular, l'aprendissatge automatic. Aquesta mètode emplega los algoritmes d'un biais un pau diferent. En plaça d'executar simplement d'instruccions fixes, aprèn gràcia a las donades. Aital, l'IA pot trapar des solucions per des problemes per los quals foguet pas programada d'avança. Per resolver aquests problemes, s'ajuda sovint sus une ret neuronal. Són des sistemes inspirats del cervell human, on té de neurones artificiales, són connectades entre elles per analitzar, comparar e reconèixer d'esquemes dins les donades. Són gràcia a elles que l'IA pot reconèixer, per exemple, una imatge, entendre una voz o escriure un texte. Aquò demanda una potència de calcul gigantassa. Solide és pas vostre ordenador personal que va calcular tot aquò. Alara, on té se deban a tot aqueles calculs. Dins lo nivell és un ret de servidors immense escampiats un pau d'empertut dins lo monde. És aquí que les IA van querer la força de calcul e l'espai d'estocatge necessari per aprendre, se melhorar e marchar en temps real. Per emplegar l'IA cal passar per un chatbot, ou, puleu en occità, un charabot, una interfàcia que permet a un humain d'escanviar amb la màquina. Dins lo charabot, cal picar des lignes d'ordres, és a dire, une instrucció ou un treball accompli. E com lo disoi abans, gràcia al rets neuronal, l'IA pot anar mai lluny. És capable d'interpretar des sons, d'imatges, e mai de produire una voz. Amb la reconeixença vocal, entén ce que se dis e lo transcriu en texte. Amb la visió per ordenador, analitza una foto, una imatge, per y detectar un objecte, reconèixer una cara o quicom mai. E amb la síntesi vocal, hi podem faire la xaradissa, que pot respondre amb una voz mai que natural. Merci pla d'haver agachat fins aquí. Ara acabes tout le vocabulari, parlant-ne en comentari. Si la vidéo vous a agradada, partejatz-la, abonez-vos. Anem, aleu bravi monde.